Hola, bon dia, bona hora. Avui us vull parlar d'algunes expressions que es feien servir ara ja fa un temps, entre finals del segle XIX, començaments del segle XX, i que estaven relacionades amb el que era la terrassa industrial. Era la terrassa de les fàbriques tèxtils, tota aquesta industrialització, que ja parlarem més endavant, no patiu. Doncs bé, en aquestes fàbriques, en concret, us vull parlar d'unes frases que podem trobar en el que abans era el vapor Aymeric a Matí-Jové. Actualment és al Museu de la Ciència i la Tecnologia de Catalunya, allà a la Rambla de Gara, i les expressions que us vull comentar són en concret dos. Però per fer-lo una mica més amè, avui tinc dos col·laboradors molt especials. D'una banda tinc a l'Alicia Lomo. Hola! I de l'altra banda tinc a l'Iker Lomo. Doncs bé, ells m'ajudaran dient o preguntant aquestes expressions, frases, i jo intentaré donar resposta. A veure, vinga, comença, Alicia, quina és la teva pregunta? Què vol dir anar a toc de pito? Anar a toc de pito? Doncs mireu, anar a toc de pito era, abans la gent no tenia rellotges i per poder arribar a la feina escoltaven en realitat dos sirenes. La primera de totes era una que t'estaven indicant que dona't pressa perquè està a punt de començar la jornada laboral. I quan ja sonava la segona sirena, el segon toc de pito, volia dir que si no estaves a la fàbrica o ja no calia que vinguessis, o si arribaves et traurien el plus de puntualitat i després tindries problemes perquè no cobraries pràcticament res o poquet o no et deixaven entrar. I això per això es diu anar a toc de pito, perquè havien d'anar ràpid per arribar abans que sonés la segona sirena o el segon pito. Vinga, Iker, tu que vols saber? Què vol dir anar de gorra? Anar de gorra. Pues una mica enllaçada amb la frase de l'Alicia. Si no treballaves, si tenies problemes perquè t'havies posat malalt o el que sigui, aquell de dissabte, que era quan es cobrava la setmanada, no cobraries. Hi havia una frase que deia dissabte sense sol, dissabte sense sou. Bueno, és al revés, dissabte sense sou, dissabte sense sol. I què volia dir? Que no cobraves. Llavors, com que tampoc no hi havia seguretat social, el que feien els obrers, que sí que hi havia solidaritat entre els obrers i les obreres, era que aquell dissabte aquell obrer aniria, es trauria la gorra del cap, perquè portaven gorra, les dones es traurien el seu mocador i es posarien a la porta de la fàbrica. Llavors, la resta de companys anirien i li deixarien una monedeta, el que poguessin en aquella gorra, i d'aquesta manera aquell obrer o obrera tindria alguns diners per poder passar una altra setmana, per poder menjar o el que fos. I d'aquí ve l'expressió anar de gorra. Ara té altres significats, connotacions, però en aquella època era com la seguretat social que tenien els obrers. I res, la propera vegada us parlarem d'altres frases o expressions que hi havia a la terrassa industrial de fa ja molt de temps. Jo vull dir una cosa, que espero que us hagi agradat aquest vídeo i que ens hagueu conegut molt bé. I que t'agrada el vídeo, Bueno, que vagi molt bé, fins la propera. Adéu!